A veure, nosaltres del nostre grup no volem ser destructius, el que passa que a vegades el planisme, diguéssim, aquesta vocació per fer plans i perquè el paper tot ho aguanta i si no es compleixen doncs no passa res, perquè és preceptiu, perquè està bé, tenim pla d'igualtat i de més, atrepitja algunes altres qüestions més fonamentals. Segurament jo tinc... Tenim molt poques ganes de tirar cap feina per terra de cap treballador que hagi fet aquest, o treballadora que hagi fet aquest pla i segurament ha tret temps i recursos d'altres llocs, com de fet s'especifiquen els punts febles. De fet, nosaltres volem parlar, al pla li trobem moltes mancances, però de la voluntat política que l'ha de tirar endavant o la que no ho va tirar o que va aconseguir les conclusions que han dit doncs, els qui m'han precedit en el torn de paraula. No? Els punts febles que es reconeixen en aquest pla són: s'han d'especificar els recursos econòmics, s'ha de quedar clar quin és l'organigrama del personal adscrit a la regidoria d'igualtat, es valora positivament els indicadors, però han de ser plausibles. Després parla la gestió del temps, es percep, suposa un gran volum de feina que requereix dedicació i temps, que algunes accions, tot i estan ben encaixades, són difícils de realització, donat que els recursos disponibles tant a temps com econòmics i a personal són ajustats. Això és voluntat política, són els recursos, el personal, el que tu et creus una idea per posar-la en funcionament. Jo ho entenc que és difícil aplicar una política de transversalitat i intentar aplicar la política de gènere a tots els àmbits, diguéssim, de l'Ajuntament. Jo ho entenc que hi haurà resistències i segurament hi haurà gent que gelosa de la seva pròpia feina li costarà més, però que en un pla d'igualtat un dels objectius per donar-li perspectiva de gènere és fer dos actes amb perspectiva de gènere anuals en cultura, em sembla un esbiaixament del que vol dir precisament la perspectiva de gènere. La perspectiva de gènere s'ha d'aplicar a totes i cadascuna de les polítiques. Nosaltres pensem tant en les conclusions de l'antic pla com en la rebaixa d'ambició en aquest pla, que és un pla reiteratiu. En les excuses de no consecució d'objectius i reiteratiu, perquè molts objectius diu que ja s'estan fent. Com ens podem marcar objectius que diu precisament que ja s'estan fent? Evidentment, nosaltres compartim els objectius. Ja els compartíem en el ple passat, però és que això és evident que són objectius lloables. Però com és possible que en les conclusions del pla 1 i 2 ja s'exigissin de forma contundent i com a primera prioritat les dades segregades per poder treballar amb una miqueta de rigor i encara no tinguem les dades segregades al 2018. Fet que hem demanat des d'aquest grup via moció en 3 ocasions i en comissions informatives de manera reiterada, especialment en les comissions de seguretat, especialment en comissions en què no necessàriament hi hauria d'haver una perspectiva de gènere, nosaltres trobem que el tractament segregat és absolutament imprescindible. Per què no s'ha treballat de forma transversal i no tenim encara formació en tots els departaments? Com és que precisament aquesta recomanació i avaluació del pla passat se'ns ha rebutjat via moció? És una de les coses que hem plantejat també contra les violències. És a dir, hi estem d'acord o no hi estem d'acord? Nosaltres també pensem que l'àmbit d'igualtat no ha fet el treball transversal que requereix aplicar de forma real un pla d'igualtat. El pla sí, però pensem que no s'ha fet aquest treball. No hem trobat autocrítica ni hem trobat més ambició. Els principals punts febles són la falta de recursos. I no n'hi posen més, i no n'hi posaran més. Els principals punts febles són la falta de personal. Els principals punts febles són precisament, per tant, que no s'està creient políticament en aquest pla.